Para una música de Chopin. Quan tu deies amor, els brolladors florien dins la tarda. Quan tu deies amor, un ocell s'encenia cada branca. Tota la mar s'alçava de puntetes si el teu nom s'estremia a la distància. Te'n recordes, amor? Deies amor. I l'herba de la font s'enamorava. Quina ona de silencis escampar les petxines per la platja. Quin oratge d'absència commou aquesta angoixa primfirada. Allunya la teva mà, ja inútilment dibuixa un llarg adéu al pit de l'aire.